l'institut amb la cara d'una noia, que és la Greta Thunberg, que és una noia, en aquests moments té 16 anys, una noia d'Estocolm, que fa uns quants mesos va començar a fer una vaga cada divendres. Es plantava davant del Parlament de Suècia, a Estocolm, i feia la seva vaga d'escola, la seva vaga particular, personal, pel planeta. Aquesta vaga dels divendres, moviment que s'ha anomenat Fridays for Future, els divendres pel futur, en aquests moments té moltes adhesions en molts països i avui, divendres 15 de març, té un dels moments culminants. Us vull explicar amb això que el fet que nosaltres siguem avui aquí en un acte en el qual intentem explicar-nos que volem un futur del planeta millor, no ho estem fent sols, això. Fa una estona jo rebia un WhatsApp que em deia que la manifestació de Barcelona ja havia començat, ha començat a les 12, però no és només a Barcelona, són més de 2.000 ciutats de més de 120 països dels 5 continents que avui, més o menys a aquesta hora, cadascú a les 12, a la 1, normal, la majoria d'ells davant dels seus ajuntaments estan fent vagues o manifestacions pel planeta. El lema que s'ha anat fent, el lema que s'ha anat generalitzant més, el lema que s'ha generalitzat més, que posen en boca seva, que poseu en boca vostra els joves, és, d'alguna manera, els adults ens esteu explicant als joves que tenim futur, però en realitat no tenim cap futur si no tenim planeta. No hi ha futur si no hi ha planeta. Per tant, no cal que ens preocupem del nostre futur si prèviament no ens preocupem del planeta. Aquest és una mica el gran missatge d'aquest moviment dels Fridays for Future. Em dic Greta Thunberg, tinc 15 anys i soc de Suècia. Parlo en nom de Climate Justice Now. Molta gent diu que Suècia és només un país petit i no importa el que fem, però he pres que mai s'és massa petit per marcar la diferència. I si alguns nens poden ocupar titulars a tot el món pel fet de no anar a l'escola, imaginin el que podríem fer tots junts si realment volguéssim. Però per fer això hem de parlar amb claretat, per molt incòmode que sigui. Només parleu d'un creixement econòmic verd etern, perquè teniu massa por de ser impopulars. Només parleu de seguir endavant amb les mateixes males idees que ens han portat a aquest desastre, fins i tot quan l'única cosa sensata de fer és estirar el fre d'emergència. No sou prou madurs per dir-ho clarament. Fins i tot aquesta càrrega se'ns deixa als nens. Però no m'importa ser impopular. Em preocupa la justícia climàtica i el planeta viu. La nostra civilització està sent sacrificada perquè un nombre molt reduït de persones continuïn guanyant enormes quantitats de diners. La nostra biosfera s'està sacrificant perquè els habitants rics de països com el meu puguin viure en el luxe. Els sofriments de molt paguen pels luxes d'uns pocs. L'any 2078 celebraré el meu 75è aniversari. Si tinc fills, potser passaran aquest dia amb mi. Potser em preguntaran sobre vosaltres. Potser preguntaran per què no vau fer res mentre encara hi havia temps per actuar. Vosaltres dieu que estimeu els vostres fills per damunt de tot, però els esteu robant el seu futur davant dels seus ulls. Fins que comenceu a centrar-nos en el que cal fer, més que en el que és políticament possible, no hi ha esperança. No podem resoldre una crisi sense tractar-la com una crisi. Hem de mantenir els combustibles fòssils soterrats i ens hem de centrar en l'equitat. I les solucions dins el sistema són tan difícils de trobar. Potser hauríem de canviar el sistema. No hem vingut a suplicar als líders mundials que es preocupin. Ens heu mirat en el passat i ens tornareu a ignorar. Ens hem quedat sense excuses i ens quedem sense temps. Hem vingut aquí per fer-vos saber que el canvi arriba, tant si us agrada com si no. El poder real pertany a la gent. Gràcies. És el discurs que va fer Greta, una jove artista, davant dels negociadors de la cimera sobre el canvi climàtic COP24 de Katowice. La Greta ho té clar, nosaltres també. Per això volem proposar una sèrie d'idees que voldríem aplicar al nostre poble per poder col·laborar amb la causa i lluitar d'una vegada contra el canvi climàtic. La primera proposta que volem fer és: la gent que té plaques solars o qualsevol aparell que no permet produir energia renovable sigui compensat amb una disminució del IBI. A les botigues poder comprar a granel. La gent podria portar un tupper o un envàs de vidre per comprar els aliments sense necessitat d'utilitzar més envasos.
La gent que fes això podria ser recompensada amb un preu inferior que no pas als productes envasats. Voldríem que totes les escombraries del poble estiguin dividides en els diferents sectors del reciclatge i així evitarem que la gent hagi de tirar totes les deixalles al mateix lloc. Que els envasos siguin renovables per poder retornar els envasos de vidre o llaunes a la botiga i que te'n donin alguna quantitat de diners a canvi. Com quan a les festes et donen un got i pagues €1 de bonificació, si el tornes et retornen l'euro. Ampliar la xarxa de carril bici i promocionar el seu ús. I que les fonts del poble estiguin més cobertes, regulant-ho cada any pel fred, perquè es puguin reduir l'ús dels envasos per beure aigua. Gràcies per escoltar-nos, sospesar les nostres propostes i aplicar-les en mesura del possible. Com que aquestes són unes peticions que els alumnes, els ecodelegats, l'Ecosquad han fet a l'alcalde, passem la paraula a l'alcalde i ell ens explica. Bé, primer de tot, moltes gràcies. Entomem aquestes mesures que ens heu fet arribar. Sí que n'hi ha alguna que aquí a Sant Peler ja estem aplicant, però n'hi ha moltes que són interessants. Doncs, com a administració, l'Ajuntament, doncs, hem de pensar en el futur i hem de pensar globalment. Cada administració ha de pensar no només en ell mateix, sinó també en el planeta. Pensem que és un planeta amb els recursos limitats i sí que és veritat que les generacions futures mai no ens perdonaran ni ens perdonarien que no haguéssim actuat quan tocava. Doncs per això que moltes gràcies per haver-me fet arribar aquestes propostes, o les estudiarem per posar-les i per tirar-les endavant. Moltes gràcies.